Bona tarda. Doncs el sector agrícola celebra aquesta reducció de l'aigua, però amb matisos. Tenim aquí amb nosaltres en Jordi Aulet, que és el president de la comunitat de regants de la presa de Colomers, d'aquí al Baix Empordà. Bona tarda. Bona tarda. Com valoreu aquest anunci que ha fet avui la Generalitat d'aquesta reducció de l'aigua en el vostre sector? Bueno, molt positiu, perquè de partir de 5 o 6 hectòmetres, que era l'aigua que havíem estalviat aquest hivern, doncs de tenir 27 per totes les comunitats del Baix Ter, doncs molt positiu. El que passa que ens sap a poc, perquè l'any passat en teníem 38 i aquest any passem a 27, vull dir que encara estem reduint. L'any passat era el 50% i aquest any estem al 40%. Per tant, no és suficient per vosaltres? No és suficient, no, i tant que no. Nosaltres el que ens toca, o normalment el que teníem, són 78. Vull dir, hasta que no tinguéssim 78 no ho considerem suficient. Com heu viscut aquests mesos de sequera aquí a l'Empordà? Doncs, la veritat, patint molt, nerviosos, enfrontaments, diguéssim, entre herbacis i llenyosos, perquè uns deien que tindrien aigua, els altres deien que no. Les compensacions del 2023 per la gent que no va poder fer blat de moro encara han d'arribar. Ara diuen que arribaran, però de moment la gent encara no ha cobrat. Després les ajudes de les comunitats de regants tampoc han arribat. Dintre les juntes de les comunitats de regants pues, no tenim credibilitat. Si diguem la gent que tindrà compensacions i no en tenen, doncs no se'n fien de nosaltres. Per tant, una de les reivindicacions que feu des del sector és aquests ajuts, eh? Sí, volem aquests ajuts. En principi diuen que ara es cobraran i després ja han sortit les bases per les ajudes del 2024. Tenim un avantatge que aquest any doncs, la Conca de l'Ebre no hi ha restriccions d'aigua, doncs, bueno, les ajudes poden venir doncs, al sector d'aquí. La setmana passada us vau reunir a tot el sector, podríem dir, de la comunitat de regants del Baix Ter, a la Tria d'Empordà, amb el govern, no?, que anunciava que podríeu disposar de fins a 17 hectòmetres cúbics d'aigua, no?, per a aquesta campanya agrícola. Tot i això, vosaltres us vau mostrar crítics, eh? Home, a veure, que et diguin que tindràs 17 hectòmetres, una part d'aquests que et diguin que seran aigua no regulada, i l'aigua no regulada és si plou la primavera. O sigui que, bueno, sempre aquest govern sempre està mirant al cel. Mm. Si plourà o no plourà, i esclar, no els teníem tots assegurats, però ell deia, possiblement pot ser que plogui, i possiblement pot ser, però ja els assegurava, saps? Això és, electoralista. Mm. I punto. Podreu salvar el cultiu aquest any? A veure, es podrà fer una part de blat de moros, els fruiters es podran salvar. A veure, al final és una dotació hectàrea en metres cúbics. Després, clar, hi ha conreus que necessiten menys en metres cúbics per hectàrea i hi ha conreus que necessites més. Després aquí el que dividirem és les hectàrees que tens amb l'aigua que tens i toquen tant per hectàrea. Mm. Si necessites més aigua per hectàrea, doncs podràs fer menys hectàrees d'aquest cultiu determinat. Què més reclameu des del sector? Comentaves ara els ajuts, però hi ha més coses que reclameu. A veure, si Catalunya ha de créixer, no ha de ser per l'aigua de l'agricultura. S'han de buscar altres fonts de subministrament d'aigua. El conseller diu que aigua regenerada, desaladores, bueno, sí, però això té un cost important. I no sé si Catalunya està preparada per suportar aquest cost sempre més. Mm. Vull dir que, a veure, aquí fem un forat i no ens surt petroli, aquí fem un forat i ens surt aigua salada. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi Aulet, president de la comunitat de regants de la presa de Colomers. Molt bé, gràcies a vosaltres. Ja heu escoltat doncs, que el sector sí que es mostra satisfet, però doncs, tot i això reclamen més, per exemple, ajuts, com comentaven, i altres recursos. D'altra banda, per cert, volíem comentar que estem aquí al Baix Empordà, que és una de les comarques que avui, doncs, volíem dir doncs, que és una de les comarques que s'ha activat el pla Alerta Inuncat per les fortes pluges durant tot el dia d'avui.